Però me cague en Déu, sempre igual. Molts aplausets, però així no arriba ningú a l'hora. Ja haveu tirat la sal? Que encara no cal. Si no està ni a nivell ja. Això le falta sal. Però que no! Hola, saps què? Al final em presente a Fallera Major. De veritat, sí, jo tampoc m'ho crec. Hola, encara no veus res a la paella? Ja veuràs, a menjar a les 5 una altra vegada. La figa Tatià ens rossega quicos. Vas a saludar a la Pepi? Al final m'ho he pensat molt bé i he decidit que vaig a presentar-me a Fallera Major aquest any. És que és ara o mai. Que estúpida és ixa dona. Podríeu almenys, no sé, anar a la perllenya? Ai, jo és que no em vull embrutar. Vinga, tia, que algú ens dona de la cebolla tallada. Ens ha costat suor i llàgrimes. Així tens. Això, però si és un palo. Un palo! Anem a fer-se una foto. Sí, sí, un selfie. Van a veure el que és llenya. Tu? Però si jo? Doncs mira, este any em presente jo i l'any que ve tu. O igual és millor que jo siga la primera. Però què passa? No res, és igual, seguirem sent amigues. Sí, ja decidirem. Vaig a fer una cosa. Jo ara torne. Ja estem en campanya. Per fi, una que és digna fer algo. Tinc. I això? Què collons és? Què fem, una paella o juguem a les nines? És que estava el conillet i el pollastre i em donaven molta pena. En aquesta falla cada vegada escurra menys. Que estaven vius? No, però teníem el cap amb els ullets i em miraven així, sense cars i després ningú se la menja. No la menjaràs tu, que mai menges res? Ai, jo sí que treballe, Després neteja la paella. Que bonics, Tranquils, que ja vos porte jo la carn, que en sobra de la nostra. Filla, menja't este bocata de croquetes, que si no tindràs fam. Mare, jo m'apanye. Però l'haveu tirat sal? Ja li la tiré jo. Sí, me cague la mar salada. Després rente jo la paella. Un altre, què tal? Ei, no havíem dit que era la samarreta roja? No, Xavi, havíem dit la verda. Es coneix que este xic no està molt centrat, no, filla? Quina llàstima. Ja estic fent una altra vegada el ridícul. I eixa qui és? Eixa, la xicona nova que s'apunta l'altre dia. Ui, la nova que ve cap ací. Anem, Mari, anem. Bonica! Sí, tu, vine. No, això sí que no, au. Tu ets el fill de la pastissera, no? Escolta, tu vols integrar-te a la comissió o no? Clar. Pues en aquesta comissió tenim una tradició. Els novats porten l'estandard tot l'any i t'ha tocat a tu. Quin honor. Ja ha arribat l'esperit de la festa, nano. Sí. Quines cares de funeral. A veure com va això. Això pareix un muntó de merda. Està molt blanc. Tu l'has tirat safrà? Però voleu alçar de les cadires i ajudar-me a controlar el foc. Tireu l'aigua, vinga. Una foto ara! Sí, fem com si posem l'aigua. Espereu, que jo no isc. Selfie! Però ja, que es crema. Ei, que ja està l'aperitiu, vinga, anem. I aquest plat per al jurat. Vaig a ficar-li un poquet de romer, que si no, no val res. El meu sense verdura. Jo vull poquets sense conill. I jo em prou de socarrete, per favor, no t'oblides. El meu de pillapat, que té millor pinta. Ens han desqualificat. Mira que t'he dit que no li posaré romer. Després rente la paella, i així com sempre, pringant del mateix borinot.